des d'aquest paratge insòlit, des d'aquesta pèrgola que s'ha quedat parada amb el temps, us convido a seguir amb el nostre curs de patrimoni català. Continuem ara amb les avantguardes, continuem amb l'art del segle XX. Ho començarem, però, a finals del segle XIX, Nonell, Picasso, Gaudí, eh? Aquesta gent que podria haver estat amb una pèrgola com aquesta, senyors i senyores, estic just davant de Montserrat, amb una pèrgola que la burgesia d'aquell moment devia de mirar aquesta fantàstica panoràmica que tenim aquí davant. Segle XX, Catalunya, avantguardes, començant des d'aquells que trenquen, Nonell, Gimeno, Picasso, a finals del segle XIX, Rossinyol, tota aquesta gent, fins a arribar ben bé a les segones avantguardes. És a dir, farem la primera meitat del segle XX i continuarem. Si no us heu apuntat al curs d'abans, a Patrimoni, diguéssim, 2, que se n'hi diu, no passa res. És una altra època i és un altre curs. Salut des d'aquesta magnífica pèrgola burgesa de finals del segle XIX.